La Generalitat t'informa que les tovalloletes humides, un cop usades, han de dipositar-se a la paperera i no al vàter. Els cotonets, el paper de cuina, les compreses, les gases i els bastonets, encara que l'embalatge indiqui que són biodegradables, també han d'anar a la paperera. Si es llencen al vàter, representen un greu problema per al medi ambient i generen sobrecostos elevats en el sanejament de l'aigua, ja que es converteixen en una massa compacta que embussa els baixants dels edificis, les canonades i les depuradores. En una ciutat de 200.000 habitants, aquests sobrecostos poden arribar als 150.000 euros per any i a escala europea van des de 500 fins a 1.000 milions d'euros anuals, quantitat que paguem entre tots en el rebut de l'aigua. Un tractament adequat dels residus d'higiene personal redueix els costos de sanejament i millora el medi ambient. Si vols més informació, entra al web de l'Agència Catalana de l'Aigua o truca al 012. T'informa la Generalitat de Catalunya.